categoria. L'esplanada de Can Gruart va acollir aquest dissabte 5 d'abril la Festa del Gos. Una jornada festiva de civisme caní on infants, joves i adults van riure i jugar amb els gossos a la vegada que es prenia consciència sobre la tinença responsable d'animals de companyia. Aquesta ha estat una iniciativa de l'àrea de salut de l'Ajuntament que s'ha realitzat conjuntament amb els responsables del club Agility Girona. Els més petits van participar en una gimcama per aprendre a saber el que comporta tenir un gos. Van recrear la vida quotidiana realitzant les visites al veterinari, a l'Ajuntament per censar-lo o recollint els excrements de la via pública. Què heu après? Això què? Quan vas al Lidl el puguin passar per la caixa. No, què és això? El xip. El xip. I per què serveix el xip? Sabeu? Molt bé, estarà identificat. No n'hi ha d'un xip igual, si podem passar una màquina i automàticament ens podran localitzar per tornar-nos al nostre gos. Posteriorment es va realitzar un concurs desfilada on el jurat va triar el gos més maco, el més petit, el més gran, el més hàbil o el més jove, entre moltes altres categories. I finalment la jornada es va acabar amb l'exhibició de l'Agility Club Girona, on van mostrar què fan amb els seus gossos i van descobrir alguns secrets als veïns de Vilablareig.